El projecte de l'educació emocional en el centre que es porta a terme a l'Escola Can Parera de Montornès des de fa més de 9 cursos escolars ha estat reconegut per part del Departament d'Educació com a projecte d'innovació educativa. L'educació emocional per a aquest centre educatiu és molt important per poder crear infants autònoms emocionalment parlant. Aquesta és una de les sessions d'educació emocional que setmanalment es fan a tots els cursos de l'Escola Can Parera, des d'infantil 3 fins a 6è de primària. És el moment per reflexionar sobre els conflictes o malentesos de la classe. Expliquem també el que sentim i amb els nostres companys i si necessitem alguna cosa, doncs el pedim amb els companys. Ens ajuda a entendre millor les nostres emocions i d'aquesta manera també entenem les dels altres. I ens quitem un pes de sobre, a mi m'agrada molt. Tenim espais per expressar què ens passa i solucionar problemes amb els nostres companys. Podem compartir els sentiments que tenim amb la classe i amb els companys. I això ens fa estar com més tranquils. Però les pràctiques d'educació emocional no es queden aquí, sinó que són l'eix vertebrador de tot el projecte educatiu. I els alumnes també disposen d'instruments, hàbits i rutines per poder resoldre els conflictes que puguin sorgir a l'aula. La tècnica Nemo, on posem nom a la persona que m'ha fet alguna situació que m'ha molestat, l'emoció que he sentit, el motiu pel qual m'he sentit d'aquesta manera i quin és l'objectiu que tinc. El que busquem és que l'alumnat, sobretot, sigui capaç de posar nom a les seves emocions, que siguin capaç de regular-se, que siguin autònoms a nivell emocional i això impacta després en les habilitats socials amb els altres i amb el benestar del grup. L'educació no només es treballa a nivell d'alumnat i professorat, sinó que tots els membres de la comunitat educativa estan implicats en aquest projecte. Que els donin aquestes eines als nens per poder treballar el reste de la seva vida em sembla superimportant. Jo crec que els aporta maduresa. Jo i la meva filla som més grans, la gran va començar a iniciar el projecte i la petita surt aquest any i veig un grau molt important de maduresa que els aporta a l'hora d'afrontar problemes precisament de l'adolescència que venen ara. A més, l'Escola Can Parera manté un conveni de col·laboració amb el GROP, el grup de recerca en orientació psicopedagògica de la Universitat de Barcelona. El nostre paper està justament a formar part de l'engranatge en els projectes que formen o transformen l'educació. I per tant, el que volem és estar al costat de les escoles i que les escoles també estiguin a prop de la universitat, perquè al final són professionals que intentem sumar sinergies i construir projectes que tinguin rigorositat i també sostenibilitat. L'Escola Can Parera va iniciar-se en l'educació emocional al curs acadèmic 2012-2013. Des d'aleshores forma part del seu ADN.